10 regidors pel Partit de Socialistes de Catalunya. El Partit Socialista de Vallirana revalida la victòria de les municipals de 2011 i aconsegueix una majoria absoluta històrica amb 2.954 vots que equivalen a un 48,59%. Uns resultats que demostren la confiança de la ciutadania en el govern del canvi i en la seva candidata Eva Martínez, que tornarà a ser l'alcaldessa 4 anys més. La jornada electoral del 24 de maig es va desenvolupar amb normalitat a les 4 seus electorals ampliades des de les passades eleccions europees de 2014 per apropar el vot a la ciutadania i especialment als vallirenencs dels barris. La participació d'enguany ha estat del 56%, superant la de 2011, que va ser del 51%. Unes dades que posen de manifest la bona acollida de la campanya Vota Més a Prop, on destaca la participació del 62,53% a la seu del Lledoner. Està molt bé en el sentit que fa 4 anys estàvem bastant per sota el nivell de participació. Jo crec que això és un èxit, el fet d'haver decidit apostar per tenir 4 seus electorals i que la gent està responent, és a dir, que estan anant a votar, i això es nota amb aquestes dades de participació, que estan quasi un 7% per sobre de les dades de fa 4 anys. D'entrada, aquest matí he pensat que hi havia molta gent participant, perquè veia moltíssima gent, hi havia cues, estava molt il·lusionada, perquè és important que la ciutadania pugui triar els seus regidors pels propers 4 anys, però ara en les dades de participació que tenim a les 6 de la tarda és d'un 43% i crec que és molt poc, que hem de participar més, i animo des d'aquí a que la gent participi. La jornada d'avui la veig força participativa, veig que la gent està força engrescada i veig que està arribant força gent. Penso que per les dades que estem ara portem al voltant d'un 42-43 aproximadament, les últimes crec recordar que vam estar al voltant del 51. Creiem que és positiva, ens agradaria més participació, perquè per les dades que estan donant, bueno, són més o menys la regularitat dels últims anys. A nosaltres ens agradaria que hi hagués una participació plena, perquè d'això es tracta la democràcia, que tothom triem el que volem. Bueno, el fet que s'hagin articulat diversos col·legis electorals ha fet que no s'acumuli massa gent en un mateix centre, no? Però a la vegada sí que és cert que hi ha hagut justament un degoteig de gent, no? Que no ha parat de venir la gent a votar. Al final arribarem a tenir una participació més alta, perquè som 8 partits, 8 partits del poble, i per tant jo crec que en aquest sentit hi ha més gent implicada per anar a votar, no? I en aquest sentit, tant de bo arribem al 90%, seria bo per tothom, però bé, jo crec que no arribarem al 90%, però... Però esperem que sigui més alta la participació. Bueno, jo crec que molt positiva, s'ha desenvolupat sense cap incident, sembla ser que la participació està sent inclús per sobre que les anteriors eleccions municipals, i, bueno, i el temps també ens ha acompanyat, o sigui que de moment força bé. Abans del recompte dels resultats, aquesta era la valoració de la campanya i de la jornada dels candidats a l'alcaldia. Bé, s'ha d'agrair al municipi, a tots els vallirenencs i vallirenenques, per la gran acollida que hem tingut durant aquests dies. Hem fet molt barri a barri, hem estat parlant amb els veïns de tots els barris, i la veritat és que l'acollida ha sigut molt bona. Perquè el que es tracta és de parlar amb la gent, de conèixer les seves necessitats. Hem fet una campanya molt honesta, amb molt pocs diners, i crec que la gent ens ha rebut amb optimisme. Bueno, la campanya ha sigut força divertida. No estava basat, és la primera vegada que participo activament en una campanya, i la veritat és que penso que hem sabut complir bastant amb les expectatives que esperava. Hem tingut molta ajuda de ciutadans de Vallirana que ens han ajudat tant als cartells com amb col·laboracions econòmiques, ja que en financiem dels ciutadans. Bueno, hemos tenido una campanya nosotros molt austera, perquè no teníem mitjans,
el partido no nos podía donar diners, y por tanto el diners han surgido de la butxaca del militants y del simpatizante del poble. Nosaltres som un partit finançat per veïns i veïnes de Vallirana i en segon lloc val a dir que és una candidatura articulada fa molt temps i per tant hem de dir i hem d'estar molt orgullosos que hem fet una bona campanya. Hem fet un gran desplegament de publicitat, hem fet molta, molta campanya amb la sede nova que vam obrir, pancartes, banderoles, cotxes, bueno, hem fet una campanya dura. A les 8 del vespre va començar el recompte. I aquests van ser els resultats definitius. El Partit Socialista de Vallirana va aconseguir 2.954 vots i un 48,59%. La segona força més votada va ser Esquerra Republicana amb 770 vots i un 12,67%, seguida de Convergència i Unió amb 590 vots i un 9,71%. El grup Si es pot, Si se puede va obtenir 503 vots i un 8,27%. La cinquena força més votada va ser Ciutadans amb 483 vots i un 7,95%, seguida per Junts per Vallirana amb 370 vots i un 6,09%. El Partit Popular va obtenir 280 vots i un 4,61%. I finalment Millor per Vallirana 47 vots i un 0,77%. Pel que fa al nombre de regidors, queden repartits de la següent manera. El Partit Socialista 10 regidors, Esquerra Republicana 2, Convergència i Unió 2 regidors, Si es pot, Si se puede 1 regidor, Ciutadans també 1 regidor i Junts per Vallirana 1 regidor. Fent una comparativa amb les eleccions municipals de 2011, destaca la pujada de vots del Partit Socialista, que passa de 1.770 a 2.954 i suma 1.184 vots més. Destaca també la davallada de Convergència i Unió, que perd 1.144 vots. Esquerra Republicana aconsegueix un regidor més sumant 364 vots més. I el Partit Popular, que perd dos regidors, passant de 582 vots a només 280. Aquestes són les valoracions dels caps de llista que van voler parlar per a Vallirana Televisió. Molt contents, enhorabona a tots els companys i companyes que fem possible que aquesta candidatura tingui representació a l'Ajuntament. A la vegada també agrair tot el suport a tota la gent que ha confiat en el nostre projecte polític i ens ha donat un vot de confiança. Val a dir, com explicava abans, que som una candidatura que s'ha construït en molt poc temps i està finançada per persones d'aquí de Vallirana, per veïns i veïnes, i per tant treure un regidor en 5 mesos de candidatura és un bon resultat, així que esperem que aquests 4 anys puguem fer un bon treball. Bueno, en primer lugar, antes que nada, quiero felicitar al Partido Socialista y a su cap de llista, Eva Martínez, porque han ganado las elecciones por mayoría absoluta, por lo tanto tienen la responsabilidad de formar gobierno en los próximos 4 años. Por lo tanto, desde Ciutadans de Vallirana, enhorabuena al Partido Socialista de Vallirana. En segundo lugar, quiero agradecer a las 400 y pico personas que nos han dado su apoyo hoy en el día de hoy y que han permitido que tengamos un concejal en el Ayuntamiento de Vallirana. A ellas todas les quiero dar las gracias porque tendrán ciudadanos y esas personas tendrán voz en el Ayuntamiento los próximos 4 años. Esperábamos algo más, pero también es verdad que veníamos de no tener nada y por lo tanto estamos contentos con tener una representación en el municipio. Bueno, faig una valoració positiva. Ens agradaria haver tret més regidors, però nosaltres el que volíem és tenir la representació per poder tenir la veu a l'Ajuntament i defensar els drets socials i els nostres moviments socials. La veritat és que ha sigut una victòria aplastant del PSC, felicitats des de Si es pot, Si se puede, Vallirana, però bueno, ens n'anem satisfets perquè podrem estar a l'Ajuntament. Per desgràcia, amb aquesta majoria absoluta del PSC serà més difícil tot, però bueno. Primer, abans que res, vull felicitar la Eva i el Partit Socialista de Catalunya pels resultats que han obtingut i a tots els altres partits. I jo personalment, com a Convergència i Unió, pues, reconeixer que el poble de Vallirana ens ha posat d'alguna forma a un lloc on ens correspon. I realment hem intentat treballar força i hem treballat força amb l'equip que portem, però hem començat molt tard. La veritat és que amb tots els entrebancs que hem tingut,
Hem començat molt tard a fer la nostra campanya i això, pues, lògicament, ho hem pagat una mica. Donar les gràcies a tot l'equip que ha treballat per nosaltres, donar les gràcies a tota la gent de Vallirana que ens ha fet confiança i des de demà mateix comencem a treballar novament perquè dintre de 4 anys recuperar tota la força que hem perdut. Felicitar el PSC, que ha tret 10 regidors, sembla ser. Ha estat una sorpresa, la veritat. No ens pensàvem que aconseguís la majoria absoluta. Però si la ciutadania ha decidit que el PSC ha de continuar governant i ho ha de fer amb majoria absoluta, doncs segurament és perquè han triat el millor pel poble. Pel que fa a Esquerra, estem contents perquè som la segona força i des de l'oposició doncs, farem tot el que puguem per aconseguir que Vallirana es pugui viure més dignament. Jo crec que hi ha moltes mancances i farem una oposició honesta però amb molta força. Estem molt contents d'aquest suport que hem rebut de tota la ciutadania. Hem fet una campanya d'estar als barris, d'estar amb la gent, en les entitats, escoltar el que volia la gent i crec que hem aconseguit tenir la seva confiança. De fet, el nostre eslògan de campanya ha sigut gràcies, seguint el canvi, i Vallirana amb aquest resultat ha dit que vol continuar fent el canvi. Ara es presenta una nova legislatura amb la qual poder fer molts canvis també, de poder ajudar a moltes famílies i realment que Vallirana pugui ser un exemple per a altres municipis d'igualtat d'oportunitats, de que cap família es quedi enrere, de creació d'ocupació, de promoció del turisme, en fi, podem fer moltes coses i posarem tot per poder governar per a tots. Aquest serà el nostre objectiu, governar per a tots. Gràcies, seguint el canvi. El ple de Constitució se celebrarà el proper 13 de juny.